sí que ens agradaria que tots els que estem així reunits tinguem l'oportunitat de donar-li l'ovació que se mereixen als grans protagonistes, i per això vull que pugen així amb nosaltres. Per favor, Pipo Baraja. Un fort aplaudiment per a Pipo Baraja. Miguel Mista. Jorge López. El gran Curro Torres. Vicente Rodríguez. David Rangel. Un aplaudiment per a ell. Miguel Angulo. Ara sí, fem el sorteig, però abans de fer el sorteig anem a dir unes paraules. Jo en nom de la Fundació València Club de Futbol vull donar-vos les gràcies a tots, a l'Ajuntament per l'acollida com sempre, quan estava Salvador, a Raquel, a Vicent, a Serafí per estar així al peu del canyón i donar-vos la tabarra de veu més exposicions i més, totes, ja han estat totes així. Al tècnic de so que està per ahí, al Rubén, que també ha vingut a tirar-nos una maneta este matí, i a Ernesto, que nosotros està allí, que també ahir ens va ficar tota esta part així de manera express. A Pere, que està fent fotos sempre així, fent també tots els tràmits i tot, com sempre, i a la companya Mari Carmen, que està fent les fotos avui. Bueno, pues ja donarem les gràcies a tots. Així el que heu pogut veure, la majoria que ja heu pegat una volta, és un recorregut a través d'aquesta selecció fotogràfica per esta temporada històrica del València, en la que se guanya el títol de la Lliga i el títol de la UEFA. Està preguntant per més menús. I què passa aquesta temporada? Pues ahí està explicat que el València fou el millor equip del món. Per què? Perquè a banda d'aquests dos títols, quan ja començà la temporada 2004-2005, també guanyarem el títol de la Supercopa d'Europa. Per què no estàs en la Supercopa d'Europa? Perquè ja és la següent temporada. Perquè ja consta com a la plantilla de la temporada 2004-2005 i constaria jo com la següent. Però aquest any van ser el millor equip del món. I aquest balonet que n'hi ha allà al mig d'Oraet és el títol que se mos donà al finalitzar aquesta temporada. Després, en aquella banda d'allí, el que podeu veure és el recorregut en el que nosaltres anarem poquet a poquet pujant fins que aconseguirem la Lliga. La Lliga en part se va aconseguir també perquè estàvem lluitant contra el Madrid i el Madrid anà a la final de la Champions i com se centra en la final de la Champions, que per cert, Pedre, sempre m'encanta recordar-ho, pues com se centra en la final de la Champions el Madrid, nosaltres anàvem guanyant partits i ells no anàvem perdent, perquè estaven pensant tenir el campeonato nostre. Entonces, ahí ya va a ser cuando en Sevilla, que está el següent panell allí, que la Liga en Sevilla, pues ahí nosaltres se proclamaré campeón de Lliga. Voleu, quan passeu per allí, veureu les botes de Baraja, està la fotografia d'ell, i al costat de les botes on marca el segon gol. I ahí passa una cosa també molt important, quan acaba el partit, hi ha una persona que se creia que s'anava a invadir tot el camp. S'anava a invadir com en Màlaga, quan guanyarem la Lliga, altres votarem corrent allí i al final no se pot invadir el camp. Només vota una persona que és el xic que està a Israel, Toni. Ell vota en esta prova que està a Israel, després ho veureu en el vídeo, votant-los del camp. I se n'anaren tots els de seguretat i tots damunt d'ell corregent a agarrar-se i treure-lo del camp. Però n'hi hagué un jugador que s'abraçava ell i gràcies a que ese jugador seria mi primo, pues se salva i no serà el número de test. Però de l'emoció tan gran i votant dins del camp. Pues después también, allí al fondo, ya he visto que se ha fet una foto, és el 11 de la final de Göteborg. Això és la final de la UEFA que se jugava en Göteborg. I per ahí està tot el camí de tots els partits que se jugaren fins a arribar a aquesta final de la UEFA i guanyar el segon títol aquesta temporada. També estan totes les celebracions que eren en València, que és que tot l'ha sentat al carrer, i així finalment en Mestalla, quan ja ens donaran el títol de la Lliga, perquè la Lliga se guanya en Sevilla, però el títol te'l donen en el segon partit de casa, moltes vegades és la temporada posterior, i s'ha de ser la mateixa temporada. I així darrere tenim una banqueta, i diu, què feia aquesta banqueta de fusta ahí al mig? I no sabeu per què, en aquestes camisetes de la final. Pues esa banqueta és que Rafa Benítez, quan arriba a ser entrenador del València, me pareix que vos sonarà, perquè com en l'equip en el que estava, tots estigués entrenador de televisió.
Pues Rafa Benítez, quan arriba a València, acaben de canviar el vestuari. Jo he ficat consellers anatòmics, ahí tot superpoder, perquè estarem molt contents els jugadors. I direm que això fora. I volia banquetes de fusta, que se relaxara l'equip contrari i que nosaltres estarem concentrats. Jo crec que funcionarà, perquè guanyarem una altra lliga més en ell i guanyarem prou títols més. Un poc de raó tindria. Jo crec que en el Madrid la mateixa filosofia no li ha servit, perquè els jugadors són d'altra galàxia. Per això mateixa. Entonces, ahí també, com a recorta l'entrenador, que també tenim ahí la lista d'entrenador i gener, hemos esta banqueta, que és una de les originals que n'hi ha allí en el vestuari de Mestalla. I ara ja, després d'explicar-vos tot això, ahí teniu les copes, ara quan acabem els parlaments, anar a fer-se totes les fotos que vulgueu en elles, si no les trobem en un altre lloc perquè pugueu rodar i ser fito al voltant de les copes. I li vaig a passar la paraula a Raquel, que us dirà unes paraules en el de l'Ajuntament de Sueca. Gràcies. Bé, en primer lloc, dir-vos que estava previst que vinguera també el que era president, que veureu en les fotos en aquest moment, el senyor Jaume Artí, però que per raons familiars o vingudes a última hora no pot estar-ho així. Li desitgem, estic segura que tots, el millor. Vull agrair-te a tu el teu entusiasme sempre que vens a Sueca i aquestes pulletes que li tires al Madrid de manera poc dissimulada. I res, dir que com a alcaldessa de Sueca és un orgull inaugurar una exposició d'una temporada que realment va ser històrica, va ser l'època daurada d'un club que a Sueca se'l vol moltíssim. De fet, són moltíssims els suecans i suecanes que són valencianistes i que segueixen el club, tant al Mestalla com quan fan els partits per la tele, i són molts els suecans que també han format part del Valencieta, que diguem així. Entonces recordem a Tónico Puchades, a Daniel Mañó, que està per ahí, i la família, a Paco Sandra, als germans Ibáñez. Tenim una tradició futbolística molt important i mostra d'això també, i per això veieu avui tants xiquets per ací, són les dues escoles de futbol que tenim a Sueca. I jo vull aprofitar l'ocasió per convidar a aquestes escoles, a tots aquests xiquets i xiquetes i als valencianistes de Sueca i també dels pobles del voltant que vinguin a veure aquesta mostra, i estic segura que tots aquests testimonis que tenim així ens duran uns records preciosos d'aquesta època que alguns, els més majors, vam tindre la gran sort de veure, i esperem que el Valencieta torni a ser algun dia allò que va ser i no ens faci patir tantíssim. Moltíssimes gràcies i amunt València! Ara, en nom de l'agrupació de Penyes, el directiu Federico Sagreras ens dirà unes paraules. Bueno, buenas tardes a todos. La verdad es que siempre es un placer estar aquí en Sueca, no es la primera vez. La peña Checo Jones es impresionante. Creo que vamos a tener que crear otra exposición nueva porque creo que Serafín está en ello ya. Bueno, antes que nada, disculpar la presencia de Blas, el Blas Madrigal, el presidente, que por motivos personales no podía. Los que estáis aquí yo creo que vais a disfrutar de esto, y yo creo que Sueca, bueno, siempre ha sido valencianista, muchos valencianistas, muchos jugadores, y qué duda que esto tenía que estar aquí, ¿no? Y esperemos, como ha dicho la alcaldesa, de que el Valencia nos siga dando alegrías y volvamos a ver a este chico salir ahí al centro del campo. Nada, yo decir que nada, un placer estar aquí siempre, amunt Valencia, y que disfrutéis de la exposición. Ja per finalitzar, el president de la Peña Checollón, Serafí, ens dirà unes paraules. Bueno, jo donar les gràcies a la gent que avui esteu així, donar les gràcies a l'Ajuntament, la veritat, perquè gadones, que estem sempre donant el conyaç un pal, que no vam votar això, que hi ha que quadrar fetges, que és molt complicat, perquè això sempre està molt ple, ja estem pensant en una per l'any que ve, i res, jo l'únic que vos dic és recordeu-vos de fer-vos una foto d'aquesta copa, que enguany anem a guanyar-la, amunt València.
al president de la penya una samarreta del doblet conmemorativa per a que la penya tinga un cartell commemoratiu de l'exposició, perquè com l'acte constitucional ja la teniu així en sueca, ja no sabem què regalar-vos. Per a que recordeu també aquesta exposició i les vostres gràcies. I un altre per aquí, per a que la penya també i les calles que collons ho tinguin allí com a record. Ara anem a fer una cosa, per ficar els nervis de sorteig. S'anem a ficar tots així i s'anem a fer una foto tots junts. Bueno, primer Pere va fer una a la corporació i se ficarem tots junts per fer una foto per eixir a la revista del València, ¿vale? Se fiquen els més alts darrere i els més baixets i les xiques davant. Pues anem a fer una representació municipal. Sí que si vols que es fiquin igual. Tots junts. La sang que va corregent per les meues venes porta els colors de Nostra Senyera i el meu cor s'encén pel sentir d'esta terra que mai es rendís, que mai es doblega. Amunt, València, la victòria, tots junts vencerem. Amunt, ens espera la glòria. Amunt, amb tu hi estaré. Sempre València amunt, València la victòria. Amunt, tots junts vencerem. Amunt, ens espera la glòria. Amb tu hi estaré, sempre València amunt. És un sentiment forjat en el foc d'amor per la terra, de glòria i passió. I el meu cor s'encén per sentir d'esta terra que mai es rendís, que mai es doblega. València la victòria, amunt, tots junts vencerem. Amunt, ens espera la glòria. Amunt, amb tu hi estaré. Sempre València amunt, València la victòria. Amunt, tots junts vencerem. Amunt, ens espera la glòria. Amunt, amb tu hi estaré. Sempre València amunt. Aquesta cançó es diu 4-3-3. I amb un bon 11 inicial vull guanyar 3 punts de glòria per la porta principal, entrar als anals de la història. I és que en temes de lligar, que es pot perdre una lliga si no està tot estudiat, si la tàctica fa figa. De porter per parar els gols em posaré una cuirassa per si d'entrar naps i gols vaig m'enduc una carbassa. I una defensa de 4 amb centrals ben contundents, la prudència i la paciència imperant en tot moment. Si les coses van malades penso blanc a l'autobús, 4 frases mal comptades i que passin els minuts. Ulele, ulala, un xorro amb tu és el millor que hi ha. Ulele, ulala, sisplau poco picante que no puc suportar.
tempo a la banqueta. Un parell de melodrames fan a l'esquerra i la dreta. Són els típics trencacames. I de quatre caixa o faixa, un accent agironat, donaran joc les ve baixes que amb esforç van remarcar. Deixar-se caure a l'esquerra, pivot recuperador. Fixo la mirada a terra si la cosa va pitjor. I de mitja punta fent boia, una cita intertextual. Diré m'agradant Paul Auster, és boníssim tal i qual. I tota la diaria la concentraré al davant, a l'esquerra, el Martín Codax, provant d'evitar l'orsal. D'extrem dret deixaré caure, que allà està en Miquel del Fai. Tinc caseta i calestaura i els Aquari encaixeu guai. I de carrilers per banda, somriures adolescents tan repetits, tan estudiats, tan entrenats digitalment. I amb la meva gran jugada, quatre notes a unissó, et faig cometre una falta i us adoro els cantautors. I davanter centre molt facte i una arrencada explosiva, rematant centrada exacta si és que la centrada arriba. Bona nit, Palau. Sabeu que tenim un grup? Som els Amics de les Arts. I sabeu que tenim una banda? És la Peta en Banda. I sabeu que tenim un tècnic de so. És en Curti. I aquí darrere en Tete. I a les llums en Dani Bartomeu. I sabeu que tenim una noia fantàstica que ens ven el merchandise i que ens estimem moltíssim. Es diu Montse i està per aquí dalt. I sabeu que tenim tantes coses per dir. I una última que volem, que canteu aquesta última amb nosaltres. Un shawarma amb tu és el millor que hi ha. Demà hi ha la repesca i ho provarem d'arreglar. I atenció, minut 97 del concert. Sembla que estem a punt d'acabar, però no voldríem fer-ho abans sense presentar-nos. Juga de lateral esquerra, fan a la guitarra i les bases. És de Reus, es diu Ferran Piqué. Al centre del camp, l'home que la toca, l'home que la rasca directament de vidreres, Joan Rigassaló. D'interior dret, l'home de Banyoles, l'home que bufa les tecles, Eduard Costa Garango. I d'extrem dret, el Messi particular dels Amics de les Arts, els teclats, Daniel Alegre. I aquí darrere, senyores i senyors, a la trompeta, Andrés Costi. El trombó de bares, Sidro Palmada. I el saxo que ara ens farà un sol que us quedareu pentinat, Jonismo.